hem arribat a la cloenda, no, del projecte Lliga dels Llibres i vam tenir la final aquests dies i és un bon moment per parlar de l'amor o el gaudí per la lectura, perquè doncs, aquests mesos han sortit les xifres de la comprensió lectora del nostre entorn i creiem que doncs, projectes com la nostra Lliga dels Llibres s'han doncs, de posar en marxa i cada cop són més rellevants, més importants. El fet de que petits, els petits i les petites de Viladecans puguin llegir 10 llibres, puguin gaudir d'aquestes lectures i comencin a tenir doncs, aquest hàbit de lectura és sumament important pel seu èxit educatiu, que al final és el que nosaltres perseguim amb aquest tipus de projectes. Enguany, 11 escoles de Viladecans s'han fet aquesta lliga i tenim uns guanyadors, que són l'escola Can Palmer. És veritat que guanyar per nosaltres no és l'important, perquè és el procés l'important. Han gaudit molt, han fet la festa final, que és una mica el premi per tothom, i estem molt, molt orgullosos dels nens i nenes de Viladecans, evidentment, i de tots els grups que han fet la Lliga. Aquest curs hem participat a la Lliga de Llibres. Jo, com a tutora, és el quart any que participo en aquesta activitat, però la nostra escola participa des de fa 10 anys. És una activitat que ens sembla molt interessant i amb la qual podem fer que els nostres alumnes gaudeixin de la lectura. Aquesta activitat ens permet al nostre alumnat primerament treballar en un concurs de manera cooperativa, tan important en aquesta societat. Es treballa cooperativament, ja que han de respondre entre tots les preguntes que els hi fan. Per una altra banda, és interessant perquè fomenta el gust per la lectura i crea hàbit lector dintre del nostre alumnat a totes les escoles de Viladecans. El que més m'ha agradat ha sigut compartir moments amb els meus companys, conèixer altres escoles i divertir-me. I m'ha agradat molt perquè ha sigut divertit i alhora perquè alguns van plorar i també em va donar una mica de pena, però ha sigut divertit. El llibre que més m'ha agradat ha sigut el del Tufi, perquè és divertit, entretingut i a mi m'agraden molt els animals. El que he après ha sigut companyerisme, treball en equip i que no cal burlar-se des de més quan han perdut perquè sé que sent malament. El llibre que més m'ha agradat ha sigut L'illa paidonèsia perquè crec que és una història molt guai i que el Nicolau Rouretort té bastant raó. Perquè quan els pares es barallen, no agrada gens que escoltar-los.